L'altre dia vaig acabar de veure uns quants capítols de Black Mirror i és que des del dia que vaig veure per primera vegada la sèrie vaig tenir moltes ganes de relacionar-ho amb Walter Benjamin, perquè crec que a ell li agradaria bastant la idea inicial, i algunes. Perquè en el fons els dos el que critiquen és el progrés de la tecnologia. Perquè al final el progrés oculta violència, dominació, sofriment, no? Aquest progrés tècnic, que en el cas de Walter Benjamin parlava d'exemples com l'eficiència industrial, no? o la química moderna, no? Com IG Farben va desenvolupar el gas, el Zyklon B, que després va utilitzar en els camps de concentració, no? Que junt amb aquest desenvolupament va comportar la mort en massa d'humans. O, per exemple, la tecnologia avançada, no? dels avions de la Luftwaffe, que en aquell moment tothom alabava, però que ell ja criticava que podria acabar utilitzant-se per no sé, situacions nocives, fins i tot per l'ésser humà, i així va ser, perquè van ser utilitzats per bombardejar i aniquilar pobles, no? I a la sèrie es veu molt bé com el progrés tècnic va de la mà amb el retrocés polític, social. I això, la tecnologia contemporània, en el fons, presentada com a progrés, reprodueix formes d'opressió antigues. El progrés, no? Ens fa oblidar tot el sofriment que s'ha acumulat durant anys, no? Les restes dels perdedors, que tant explica Walter Benjamin, no? Allò ja ni s'analitza ni s'entén d'on ve. Al final la història és dels guanyadors. Ara bé, no cal oblidar també que a Black Mirror es donen solucions pensant dins del propi sistema. O sigui, no el transformen. El critiquen i tal, però no el transformen. Responsabilitzen a l'individu del seu destí, no? Llavors, al final no sé si és un producte per desensibilitzar a l'horror, no? que comportaran aquests canvis tecnològics, perquè la crítica és part de l'entreteniment, no? Llavors aquí penso, això podria ser un altre capítol fins i tot, no? El de l'espectador del Black Mirror. Un capítol que sigui, no? Un espectador, com un espectador veu el Black Mirror, no? I entra com en aquest futur cool, però d'horror i d'entreteniment.